La Setmana Santa del 2022 ha de ser la setmana de la recuperació econòmica del sector turístic i aquesta pressió espanta molts empresaris que no confien que haguem arribat al punt de partida, és a dir, a les dades turístiques del 2019. És el cas de la patronal dels hotels de la Costa Daurada, que insisteix que les previsions amb les que treballen són lluny de les d'abans de la pandèmia. La Setmana Santa del 22 entenem que serà una Setmana Santa afortunadament ja diferent. Gràcies a Déu, la situació pandèmica tendeix molt a disminuir i entenem que pot ser una oportunitat ja per una nova recuperació. Obriran més del 70% dels hotels i creiem que hi haurà una ocupació raonable. La zona és una zona rica en activitats, en oportunitats, i entenem que aquesta nova època postpandèmica començarà a ser afortunada i en el camí d'una recuperació gradual. No entenem que quedi lluny l'èxit del 19, però estem en el camí d'una recuperació. Amb tot, el fet que Salou hagi desestacionalitzat aquesta època de l'any, amb l'organització d'esdeveniments esportius, garanteix un mínim d'ocupació estable que ha de permetre assolir bones xifres. La cautela i la voluntat d'evitar eufòries avançades caracteritza aquests dies alguns dels hotels de Salou i Cambrils. Molt lluny d'aquesta precaució i els càmpings que asseguren que el turisme estranger i el de proximitat que s'ha consolidat els darrers dos anys han de permetre assolir pràcticament la plena ocupació. Tenim unes expectatives ja d'ocupació per Setmana Santa de prepandèmia. La gent ja ha reservat amb anterioritat, a diferència dels dos anys anteriors que ha estat molt complicat. No? Estaríem parlant, tindrem nosaltres en la nostra casa, al voltant d'unes 700 o 800 famílies, que ve a ser l'ocupació que vam tenir el 2019. Aquest any s'ha tornat a obrir el mercat estranger, i per nosaltres això és molt important, perquè abans de la pandèmia teníem 60% estranger i 40% espanyol. Tot això va canviar totalment als anys 20 i 21, que va ser majoritàriament espanyol. Per això s'ha tornat a reactivar els nostres mercats, com és l'holandès, el francès, l'anglès i l'alemany. Amb la pandèmia s'ha posat en valor els valors que té el propi càmping, que és el fer vacances a l'aire lliure, el poder disfrutar de la natura. Hi ha molt client de proximitat o client espanyol que no coneixia el càmping, que s'ha donat l'oportunitat de conèixer-ho i hem d'aprofitar que ho vam provar l'any passat perquè continuïn repetint i repetint com fan la resta de clients.